manos ante Madre Tierra. Es la obra de la artista mexicana Miriam Pérez, galardonada con el primer premio en la Bienal. Madre Tierra es una muestra clara del alto nivel de calidad conseguido por todas las obras expuestas. La Bienal fue un sueño. Un sueño conseguido gracias a la participación de instituciones públicas y privadas, en la que los parques y jardines eran invadidos por el arte. Comenzamos nuestro recorrido en este campo vacío, que pronto acogerá al arte en su máxima expresión. Som un equip quasi de 20 persones i cadascú amb la seva especialitat que estem treballant per fer aquesta Bienal. Un capital humà fantàstic. Bueno, tot té la seva complexitat. Tindrem les nostres dificultats, perquè evidentment la primera Bienal, totes les coses la primera vegada, és com les estrenes d'una obra de teatre, no? Sempre porten la seva complexitat i les seves històries, no? Però bueno, és la preparació per futures. Però, quan em portes dos, tres, tot això, que ja tens la capacitat i l'experiència, doncs llavors ja no fas els errors de la primera. Però bueno, a pesar de tot, el que he dit abans, les coses que estan fetes amb molt de carinyo funcionen. Jo tinc molta fe, molta fe. Valdoreig dels somnis. Este es un proyecto ambicioso donde entran mucho los sentimientos y el corazón. El arte en la vida, el arte en life, es nuestro mundo, tu mundo, el arte. Arte en Valdoreix para todo el mundo. Las esculturas omplirán l'espai y li donarán vida. Y pedimos a Joan Carles Piqueras, de Art Fusion BCN, una de las galerías de arte más importantes de Barcelona, que nos introduzca en el porqué de esta Bienal. ¿Por qué Valdoreix de los sueños? Bueno, Barcelona, Valdoreix y la internalización, la conexión con el arte en la naturaleza. Un proyecto internacional. Efectivamente, Barcelona nos invita a traer otras culturas, otras civilizaciones artísticas que puedan venir a Barcelona, y en este caso a Valdoreix. Unión y promoción del arte. Esta sería una vía de comercialización nueva hacia los artistas, en las cuales tienen la oportunidad de mostrar sus creaciones al mundo. ¿Quién lo ha hecho posible? Amicar es el alma del proyecto y gracias a la entidad municipal de Valdoreix ha sido posible. Nos cedieron unos espacios de naturaleza maravillosos y ahí los artistas se han podido expandir de una forma brillante. Un proyecto con muchas almas. Me gusta ese concepto. Podríamos hablar de que este es un proyecto de una multiplicidad de almas, pero hay un alma indiscutible, que ha sido, és i serà Marcènia Baqués. Doncs aquí amb el Puig, que és el president de l'Ajuntament nostre de Valdoreix, i el senyor Castelló, que és la veu de cultura més important d'aquí. Pots pensar? No, perquè el Castelló va ser la persona que inicialment va... Ens va impulsar. Ens va donar peu suport, i necessari. Aire i tot això, perquè el que va dir... Perdona, però que no em dones opció, tampoc. No, sí, o sí. No, perquè quan vam parlar la primera vegada, sí, aquest setembre ja, per Festa Major, i clar, nosaltres no estàvem preparats. És un projecte... El projecte és important i, per tant, davant de la proposta, requereix acció. Va fer bé en dir que sí, perquè així... El que sí està clar, i reitero, que és la primera exposició, la primera Bienal, i això comporta les seves dificultats. Moltes dificultats. Aquesta serà l'aprenentatge per tots, per nosaltres, i per vosaltres, i pel poble. I jo penso que serà un èxit, això està clar. Esperem que sigui un èxit. Que sí, que sí. Les coses estan fetes amb el cor i amb amor. Jo estic d'acord. Ojalà es fessin les coses, totes les coses es fessin així.
amb bones idees i amb bones intencions i amb bons sentiments, que fa falta això. Bueno, doncs aquest espai que està recollit jo crec que està molt bé. Sí, no? És molt maco, aquest és molt maco. Perquè et pot permetre... Aquest espai pot permetre molt, a més és molt segur, molt controlat, que això també és molt important. Això necessitem per la... Que sigui un punt de trobada, no? I necessitem per la informació que donarem, perquè farem un flyer de la, del... dels jocs d'exposició... Per fer la ruta, no? La ruta. Una visita. Necessitem l'horari, que funcionarà això de dilluns a divendres, de quina hora a quina hora... Volíem agrair a Joan Carles Pradell, com president del Club de Tenis Valdoreig, que s'ha ofert aquest espai tan maco per presentar part, un recorregut de la Bienal d'Escultura, la primera Bienal de Valdoreig dels Somnis. I crec que ha estat molt, molt generós amb aquesta, aquest oferiment, perquè volíem un espai com aquest també, combinar cultura, esports... Exacte, d'acord, totalment. Vull dir, destacar la sensibilitat, no?, d'un president d'un club esportiu, no?, en el que ell doncs, també està d'acord en barrejar això, no?, l'art i l'esport, no?, que moltes vegades van junts. Vull dir, hem vist doncs, autors que han fet coses artístiques a partir del tema de l'esport i crec que tant a l'espai... Vull dir, com tot l'entorn afavoreix que es puguin posar escultures, però evidentment amb el recolzament doncs, de qui és... De la institució. President, exacte, del president del club, sí. Per nosaltres la veritat és que ha sigut molt fàcil, perquè vosaltres dos sou sòcies, jugadores de tennis, sí. I sempre, a més, han fet moltes més coses, han fet obres teatrals i després tenim moltes altres més coses que estan vinculant la cultura amb l'esport. Per tant, nosaltres no és que haguem fet un gran esforç, l'esforç el feu vosaltres dos com a promotores de la Bienal, però sí que, òbviament, doncs, tindre també una sala de reunions, poder projectar, poder-vos reunir, i, a més, doncs, es facilita molt, no? Sí, molt important, perquè també ens reunim aquí, la Amicar Valdoreig, que és l'associació que hem creat sense afany de lucre per tirar endavant aquesta mostra d'escultura al carrer, hem comptat amb el Joan Carles sempre perquè poguéssim reunir-nos i fer històries aquí de treball. I hem tingut moltíssimes reunions que sense això, sense un espai, no, sí, potser trobaríem un altre, però va ser el que va dir sí, ho teniu a l'ordre, i això ha estat molt important per nosaltres. Per nosaltres no és un esforç, sinó que el fet de ser escollit com a lloc on poder tindre a 4 o 5 escultures d'artistes que segur que tindran nom o si no bé ja el tenen, doncs per nosaltres ser escollits també és estar contents, és a dir, podríeu escollir altres llocs. Òbviament aquesta és una zona molt gran que també aglutina doncs, un número important de la població de Valldoreig i de Sant Cugat i que per tant doncs, també jo crec que hi ha una bona simbiosi, no? Y llegó el momento de la inauguración. El público rodeó a los artistas y a sus obras. Taller. A la una, a las dos y a las tres. ¡Ale! Entre otros estuvieron presentes artistas de la categoría de Alfredo Lanz o Josep Guisa. Thank you.
Bueno, pues agradecerles a todos ustedes, las autoridades, a ti, Marcela, en especial, que tenemos un verdadero cariño increíble. Es una mujer que tiene un empuje extraordinario. A lo largo de su vida lo ha demostrado en muchas ocasiones, ¿no? Nos ha unido la amistad a través del arte. Es una persona excepcional y todo lo que la acompaña es excepcional. Agradecerles a todos ustedes su presencia. Realmente gozamos de un lugar privilegiado. Mi obra se considera privilegiada de estar en tan magno lugar. Fabuloso, no puedo estar más satisfecho de verla aquí, emplazada. Esta obra forma parte de un conjunto, no es una obra aislada, sino de un conjunto de obras que se denomina el Goz de Viure, la alegría de la vida, ¿no? Y aquí realmente está gozosa. Está gozosa porque forma parte de un entorno paradisiaco, único. El hecho del acero vestirla de color lo determina el título de la obra, el Goz de Viure. Entonces no podía dejar el acero que se oxidara de una forma natural, sino de vestirla de una forma que pudiera destacar con este bello entorno, con el verde, en fin, el azul del cielo, y es una obra que realmente se destaca. Un lugar entrañable, le agradezco muchísimo a todos ustedes, me siento gozoso, de verdad. Gracias. Gracias. Era molt circumstancial i es va afegir aquest projecte d'una forma molt generosa i molt, molt impacient, no? Amb moltes ganes de fer coses amb nosaltres. I està convidada per a Micar a que participi a tots els esdeveniments que hi farem. Amb vosaltres, la Mer. Gràcies. Bueno, en primer lloc, quiero agradecer a la organización que ha hecho posible que los artistas estemos aquí. Sin eso, sin ellos no estaríamos aquí, y lo han hecho con mucho esfuerzo, me consta, y con mucho cariño. Perquè, i crec que ets constant en el tractament de la figura, no? O sigui, és el teu tema central, és una figura femenina, i tens moltes obres, no?, que hi ha la figura, però que li dones, doncs, aquesta manera d'expressió, de fortalesa, no? La musculatura es una característica, ¿no? Sí, bueno, en mi obra, toda mi obra es un homenaje a la mujer, pero a la mujer del siglo XXI, a la mujer independiente, con carácter, que no se amilana ante nada, pero a la vez femenina. En este caso, pues es la mujer, la madre naturaleza, la mujer en todas sus concepciones, ¿eh? La mujer independiente, la madre, la hija, la heroína, en este caso es el equilibrio de la persona, de la mujer y de la persona, justo antes de lanzar la flecha. Y es el momento máximo de equilibrio que tenemos que tener para una acción, y la serenidad. Implica reflexión, quizá, ¿no? Reflexión, serenidad, y es el equilibrio personal y el equilibrio de la naturaleza, que pertenecemos a ella de ahí donde venimos.
Estem al davant de la Madre Tierra, perquè no pugui llegir, és Madre Tierra. Aquesta obra és d'una artista mexicana, Miriam Pérez Guerrero. Jo la conec des de fa molts anys i té obra monumental a Cuernavaca, Mèxic, i a alguns llocs de Distrito Federal. La vam convidar, tot això per internet, amb les bases, i va dir que hi participava. I per nosaltres és un honor que un artista de fora, de molt lluny, hagi fet aquest esforç i preparar expressament aquesta obra per aquesta Bienal. Jo crec que això té un mèrit molt important. Però a més és una obra que una mica s'explica per si sola, perquè és una obra que parla de la mare a terra, d'aquesta mare que tenim tots dintre i que tenim a fora, però que a vegades no ens adonem. És una obra dura, difícil, perquè aquesta mare a terra està atravessada per una daga, per una... És una obra que té un sentiment molt ecològic, molt de lluita, de la terra mare, que som totes les dones i que és la naturalesa. Jo vull que tots li dediqueu un fort aplaudiment, perquè la seva tasca ha sigut increïble. I sense ella no hauria sigut possible fer aquesta presentació. Però si hi ha persones que han ajudat i que estan al costat de cadascú, ha estat el Josep Carlé, l'Eduard, tenim un fotògraf, l'Arturo de Marichelar i sobretot la comissària amiga, la Imma Puebla. El projecte no hagués arribat a on és ara si no fos per als artistes. I els artistes són més importants en aquest event, en aquesta Bienal. I necessiten molt de suport, i suport de tota la població en general, perquè són gent que treballa moltes vegades aïllada, són gent que treballa amb molt d'espíritu de fer històries, de crear, i no tenen, el que va dir la Neus Colet fa un moment, no tenen llocs on posar la seva obra, no tenen lloc on dir el que estan fent. I aquesta Bienal és per això, perquè els artistes diguin coses, perquè tinguin un camí de treball i perquè tinguin el suport de les autoritats, el suport de gent que organitza coses i que creiem en l'art, i també el suport, en aquest cas, de tota la gent i de tot el món. Això no hauria estat possible. Abans un artista ho ha dit, sense mi cap, però tampoc sense els artistes hagués estat possible fer aquesta exposició. Realment és un pas endavant, Valldoreix dona un pas endavant donant suport a l'art, fent una exposició d'aquest tipus, no s'havia fet mai, però ja dic, sobretot l'èxit d'aquesta exposició està doncs en l'empenta de la Martènia i del seu equip. Des que ens ho van plantejar, vam veure que no li podien dir que no, perquè era imparable, vull dir, era la força que transmetia, les ganes, la il·lusió, doncs ja per si ja només podíem fer que donar-li suport, i és el que hem fet, hem donat tot el suport que hem pogut des de l'EMD, i ha que agrair doncs, al Departament de Cultura, les seves tècniques, el Quim, com no, però sobretot doncs, a tota la gent que ha treballat, perquè també ha treballat doncs, la Brigada d'Obres, doncs, replantejant totes les peces que s'exposen i donar doncs, agraïment, doncs, com no, al tècnic. El tercer premi del nostre jurat és per la Neus Colet de Vallada, Ferro. El diàleg que estableix entre els procediments plàstics dels tres elements escultòrics i el nostre entorn ecològic. Hola, moltes gràcies. El jurat, a tothom, moltíssimes gràcies i espero que us agradi a tots i que estigui aquí per molts anys. Moltes gràcies. El segon premi és per l'Ariane Patou i el René Muller. Per inventar obres en què les formes
i els volums dialoguen amb la natura i amb els humans que les contemplen, les cadires salvatges. He de dir que és el segon premi que tenen, perquè ja tenen un premi del FAC. Sí, però que em sembla que és remunerat, oi? Ah! Sí o no? Sí, sí. Vale, doncs una gran diferència, sí. Perquè també necessitem premi remunerat. Res, moltes gràcies i res, que les cadires salvatges segueixin apareixent en totes les formes. Y sobre todo muchas gracias para hacer toda esta movida artística posible, sobre todo posible en el público, que sea visible para todo el mundo en el público, no solamente en espacios privados. Vale. Para anunciar el primer premio. La obra es La Madre Tierra, de la Miriam Pérez, de México. No es aquí. Es un bronce a la cera perduda y a cera inoxidable. Per la singularitat i complexitat del seu treball escultòric i pel seu contingut humanístic, basat, com diu ella mateixa, en la lluita per la vida. Un aplaudiment per la vida.